Les escoles velles han acollit la presentació de la coalició per les properes eleccions municipals que aglutinarà Esquerra Republicana de Catalunya i una plataforma anomenada Vecinos por el Cambio. Aquesta coalició es presentarà a les properes municipals al mes de maig amb el nom de Fem Sant Andreu. Fem Sant Andreu es crea amb l'objectiu d'unir persones, entitats, associacions i partits polítics sense preguntar-nos d'on venim ni quina afiliació política tenim. Els seus impulsors han demanat implicació a la ciutadania. Desde esta sala donde estamos pedimos que os involucréis con esta plataforma para que entre todos y todas podamos marcar las pautas de nuestro futuro. La coalició neix amb la intenció de para participar en la construcción y transformación de nuestra población, debido al estancamiento que durante 24 años seguidos, ya que hemos tenido el mismo alcalde, por lo cual creemos que el proyecto se ha acabado. Impulsant el També hem d'impulsar una xarxa, una estructura social prou sòlida en totes les seves variables que permeti pal·liar i afrontar la inestabilitat econòmica i laboral que estem vivint. I des d'Esquerra Republicana destaquen de la coalició Destaquem la transversalitat i la diversitat que conforma aquesta plataforma. Gent molt diversa, de diferents orígens polítics, però sempre dins l'espectre de l'esquerra progressista. La presentació de la plataforma ha comptat amb la presència d'una 80 de persones.